Aquests dies, al Museu de la Garrotxa, tot travessant aquesta porta, es pot retrocedir a temps passats de la ciutat d'Olot. Es tracta de la curiosa exposició Olot d'abans, un recull de fotografies de la ciutat. I curiosa perquè tot va sorgir des d'un grup de Facebook que porta el mateix nom que l'exposició. El grup creat per la May Garcia va sorgir de la necessitat que sentia l'autora de veure la ciutat on va néixer tal i com ella la recordava, a la que ja no hi viu. Bé, aquest projecte va néixer un dia que jo estava a casa, jo ja no visc a Olot fa molts anys, visc a Barcelona, i bueno, cada vegada que venia, com que tampoc tenia molta oportunitat de venir sovint, sí que notava molts canvis, no?, a la ciutat evolucionava i hi havia llocs que quasi no reconeixia. I ràpidament van agafant adeptes al grup. Fins a l'actualitat en són uns 3.100 membres i rep peticions diàries per unir-se. El component no és un altre que el nostàlgic. Perquè ens transporta a una època que hem viscut i que evidentment no tornarà i veus aquella gent amb la que et vas trobar, veus l'Olot de quan tu eres petit, la part emocional, això la compartim tots. I llavors el que aporta també al grup és que no només és penjar una foto, que diguem-ne això ho podem fer tots, sinó que hi ha gent que té la suficient edat com per poder explicar la part històrica, no? Doncs aquí va passar això, aquest any va passar allò. L'exposició es podrà visitar fins diumenge a la sala 15 del Museu de la Garrotxa, a Olot. Des del grup, però, no paren de créixer i miren cap al futur amb una possible segona exposició. Això sempre amb l'ajut dels membres del mateix grup que aporten fotografies que acaben sent un autèntic tresor.